mano. De vertigen, ¿no? De que no saps molt bé cap a on vas, què vas a fer, què farà ell, què farà l'altre. I estem en aquest torrent de sorpreses i de jocs comuns, també, perquè són tres grans músics. I, bueno, això és com una història d'enamorament i no sabem si tocar més o tocar menys, si anar més enllà o no, si quan sona bé anem junts i anem fins al final, y si no funciona, pues uno se retira, se queda un altre sol, a soles, y bueno, intenta resoldre com pot este relat d'enamorament i d'amor. Així que és la manera de prendre això, un enamorament. Deixar-se dur e intentar fer allò que pots, que no sempre és fàcil. Anem a seguir improvisant una estona, perquè jo crec que encara queden ganes. Bueno, tot això gràcies a Jesús per muntar este concert a la seva escola, este gran centre de cultura, de música i d'amistat. Thank you.